i entrem a la primera entrevista del programa on parlem amb Teresa Solsona, alcaldessa de Sant Jaume d'Enveja, per ficar-nos al dia de les últimes novetats del municipi. Hola, molt bon dia, Teresa, i benvinguda. Bon dia. A veure, fa uns dies, Teresa, vau visitar el futur local dels jubilats, membres de la Junta i també socis. Com va anar aquesta trobada? Bueno, bé, molt bé, ells contents, la veritat, perquè ja feia dies que m'ho dient, no?, que volien veure com havia quedat l'Espar després de que ja feia temps que estava tancat i volien veure el local, fer-se una idea una mica de lo que volem fer i com els ho volem arreglar. I, bueno, com els veia que els notava una mica preocupats, perquè és una cosa que ja fa temps que me la reclamen, tot i que les obres encara de moment no les podem començar, però sí que vaig trobar que seria oportú, no?, donar-los, que tinguessin confiança i que verdaderament la idea és de que el local de l'Espar sigui per a ells, sigui per al seu disfrute, no?, encara que sigui de l'Ajuntament, i poder-los-ho arreglar. I bueno, la veritat és que van estar contents. Molt, molt bé. Llavors s'ubicarà, no?, el local dels jubilats a l'antic Espar, i allí quines activitats s'hi podran dur a terme? És a dir, serà per a ells, serà com lo casal? Exacte. Ells ja tenen un local. Ells de dalt, el que passa és que és un primer pis, en el hàndicap de que és més reduït, ara són molta gent, són molts de socis, quan fan un acte extra, la veritat que s'ompli i tenen que dir a gent que no poden entrar, i en quant a activitats que fan ells, la veritat és que no paren, Estos jubilats nostres no paren. Per què? Perquè fan, a part del ball de totes les setmanes, que fan sopar, berenar, sopar i ball, després durant la setmana fan 3 dies de gimnàsia, fan ioga també 2 o 3 dies, sempre estan organitzant excursions, per tant allí també és el punt on se troben, on apunten i on cobren les quotes, bueno, ells allí ho fan tot allí, i bueno, allí sempre està obert, sempre hi ha algú fent alguna cosa. Llavors traslladaran la seu, diguéssim, on tindran 2? No, la traslladaran. La traslladaran. Llavors ells, perquè a veure, també la veritat és que a Sant Jaume tenim bastantes entitats i tenim unes escoles que nosaltres diem les escoles velles, no?, allà a la Marcelí Domingo, que cada entitat té la seva escola, i això també se queda minut, i bueno, ja veurem el que fem, no?, però serà per a gust de l'Ajuntament. Molt bé. I llavors aquesta actuació se finança heu demanat un finançament, no?, a l'Institut Català de Finances dins del PUOSC. Claro, perquè el PUOSC, quan ens van dir els diners que ens donàvem, no?, havíem de presentar els projectes, però sí que ens van dir que el que eren municipis més minuts, estos ja podien disposar del PUOSC, però els que tenien més de 3.000 habitants, que és el cas nostre, o 2.000, no sé on està el tall, no?, però sé que nosaltres aquí no entràvem, fins al 2028, crec que era, no podem disposar dels diners. Llavors, clar, és quan ens va l'Institut Català de Finances, també vam tindre una reunió amb ells al Consell Comarcal i després ens vam reunir de manera ja individual al nostre Ajuntament per tal de que ens adelantessin els diners, perquè al final és una cosa que la volem fer en aquesta legislatura, i no ja per la legislatura sinó per la urgència, perquè els jubilats, en concret, en aquest cas, el tema dels jubilats, ja fa temps que ens ho demanen, i el que pateixen ells, que això que allí no caben, que qualsevol dia cauran, que si no tenen sortida d'emergència, bueno, unes mancances que... Claro. Que la veritat és que al local de baix això ja estirà tot en ordre, ja estirà tot bé. Perfecte. Llavors us les adelantaran? A veure, nosaltres hem presentat tota la documentació, tal com ens van dir-nos, el projecte, tota la documentació que necessitàvem, i ara estem pendents de que ens contesten. Que jo sàpiga, no han contestat a cap poble, perquè tots pràcticament és una cosa que tots els pobles l'han demanat. Confio i espero que no tardin molt, perquè nosaltres començaríem les obres ja. Claro, llavors esteu a l'espera, no?, de que us contesten. Sí, de fet, ja el regidor també de serveis, el regidor d'obres ja se posarà en breu en contacte amb les paletes del poble, amb les constructores que tenim al poble, per explicar-nos els projectes que tenim i que a veure farem una invitació, no?, per a veure qui podrà fer o qui ho farà, i vull dir que això ja ho hem començat a moure perquè quan tinguéssim els diners ja poguéssim ser només començar ràpid i ja està. Correcte, així ja estarem pendents de com evoluciona el tema, Teresa. Sí. I ara, canviant de tema, fa també pocs dies se va anunciar, no?, que Sant Jaume acollirà la festa de l'ecoturisme del Delta de l'Ebre de l'any que ve, del 2027. Com va sorgir aquesta designació? Bueno, jo crec que això van fent una roda, ¿vale?
Llavors, cada any és un poble. Jo en aquesta reunió no vaig anar, va anar el regidor Josep Subirats, que és lo de turisme, i ell va dir, tenia molt clar, que va dir, diu, mos toca a natros, i si mos toca ho hem de defensar i ho hem de fer natros. I sí, així va ser, vull dir, perquè a vegades quan canvies, no, sempre hi ha algú que té alguna idea de dir, pues se podria fer aquí per aquest motiu, o es podria fer... I no, ell ho va defensar-ho molt bé, ja portava la idea de quan va sortir de casa, per dir-ho d'alguna manera. Molt bé. I així va ser. I bueno, ja farà 2 diumenges que vam fer la festa de l'ecoturisme d'Amposta, vam fer el final allí, i allí mos van traspassar, no?, el testic, com que diu aquell, per tal de que l'any que ve ja fer-ho oficial, no?, que Sant Jaume serem la sede, ho organitzarem i espero que sortigui tot molt bé. I tant, com dius, no? A l'acte de cloenda d'esta edició vau fer el traspàs, no? L'acte de traspàs que te'l van fer a tu com a alcaldessa. Llavors, claro, això què suposarà per al poble que l'any que ve la festa de l'ecoturisme sigui a Sant Jaume? Bueno, jo crec que el que sempre intentem, no? Formem part d'això i ja que formem part el que volem és donar visibilitat, que Sant Jaume també estigui, que se la conegui com a un punt turístic. Claro, tenim una sèrie de mancances, no estem molt de terreno dins del parc natural, sempre ho dic, però tenim unes platges precioses, tenim l'illa de Buda, però nosaltres com a poble també tenim el riu, com a poble me refereixo que al costat del poble, no? Perquè no tenim una urbanització a la platja, però sí que com a poble tenim el riu i crec que li hem de traure més partit al riu del que li hem estat traient fins ara, i tenim uns punts que crec que també els hem de revaloritzar, els hem de posar en valor, i jo crec que això ens ajudarà, també perquè és que quan me van passar, no, llavors vaig dir-ho, dic, Sant Jaume comencem a Balada, en lo Baladre, i acabem passant per diferents platges, no? L'illa de Budeixos, i acabem en la platjola, és a dir, tocant ja els eucaliptus. Vull dir que volem que se reconegui tot aquest circuit que tenim, i crec que és un moment adequat per a posar-ho en valor i perquè tothom sàpiga que no som només la Ribera, que molta gent diu, me'n vaig a la Ribera. Sí. No som només Ribera, som algo més, i algo més és el que volem que la gent ens ho reconegui. I tant, i esta serà una molt bona oportunitat per a fer-ho, Teresa. I a part també hi ha notícies bones en àmbit esportiu, perquè les pistes de pàdel municipals ja estan en marxa. Pues sí. Veurem, sí. Per fi vam poder obrir la porta. Perquè fa ja temps que ja estan fetes, però ara estan com obertes ja. Sí, teníem... Bueno, clar, a veure, estan dins del... el que seria és el camp de futbol, no? Estan les piscines, el camp de futbol, i vam decidir que la ubicació allí de les pistes de pàdel, així ja tindríem tot el complex esportiu, no? Una mica concentrat allí, a part també del pavelló, també està allí al costat, però, clar, l'accés és una porta, has de passar 2 portes, i era una mica complicat. No tenim nosaltres possibilitat de ficar una persona que estigui allí per a gestionar tot això, llavors això ha sigut tot un programa que han fet, això va costar una mica, que si la llum, que si l'internet, que si... Però bueno, al final crec que per almenys estos dies de Pasqua ha funcionat bastant bé, en gent de fora, van veure, i ara confiem que la gent nostra del poble o veïns que van a jugar a Deltebre o a Amposta, a altres llocs, que vinguen i que juguin allí i que disfrutiguen d'aquestes pistes. Molt bé. I pistes, vull dir, modernes, per lo que diem, no, l'accés, perquè se fa a través d'internet, a través d'una aplicació que es diu Reserva Play, i, claro, això és una aposta clara, no?, a la digitalització, a modernització que teniu al municipi. Les coses clares. Sí, claro. Esta és la idea, esta. Jo crec que, bueno, de cara al jove no hi haurà cap problema. La gent més gran podem tindre algun problema, però en realitat que jugar a pàdel crec que no, els que disfrutaran de les pistes, estic convençuda que no tindran cap problema en posar en marxa l'aplicació i en traure-ho tot bé. I si algú té un problemeta, sempre té algú al costat que el pot ajudar, que és com tot. Correcte. I a part, si hi ha aquest problema, si li ensenyen, no? Si li expliquen, ja no el torna a tindre, saps? És aprendre-ho i una vegada ho saps, ja és... Anirà tot sol. Anirà tot sol. I, claro, Teresa, per
per explicar-ho, no?, com funcionava la manera, vau fer un vídeo des de l'Ajuntament de Sant Jaume en la col·laboració de Tempo Teatre. Evidentment, vau fer un vídeo que ho ha petat a xarxes, veritat? Pues sí, la veritat és que, vam dir, com ho fem, no? Volíem fer una cosa divertida, en clau humor, no? Però també que estés ben explicat. I com tenim sempre la col·laboració, que sempre estan disposats a ajudar-nos dels grans artistes que tenim a Tempo Teatre, pues los ho vam comentar amb ells i, en seguida, i ells van muntar el diàleg, van muntar-ho tot, les idees, que són uns cracs. El que no mos pensàvem, la veritat, és que agradés tant i que tingués tanta repercussió. Al cap de, crec, de 20 minuts que l'havien penjat, Josep, que sempre ho està mirant, i això, i Àxel diu, mira, ja teníem 2.000 visualitzacions, i ara crec que m'han comentat que si estem en 97.000, moltíssimes, vull dir, els números ho parlen per si sols, que este vídeo ho ha petat, Teresa. Si qui mos estigui escoltant i no l'ha vist, invitem des d'aquí que el miro, perquè a part que és el caire, evidentment, informatiu i ho expliquen i molt bé, és molt graciós. La veritat és que sí, va quedar superbé. Jo estava mirant-los quan ho gravaven i, vull dir, nosaltres ja aquella tarda ja mos ho vam passar superbé, però després perquè clar, ho anaven gravant per tramos, no? Claro. Després, quan se va fer tot el muntatge tot junt, doncs la veritat és que va quedar molt bé. I també, vam donar el missatge que crec que volíem, no? Una cosa de que explicar molt bé com funcionava, no? Perquè això fas un bando i ho expliques en lletres i llegint i la gent a la meitat ja s'ha cansat i ja no ho mira. D'esta manera és un vídeo curtet, perquè és curtet, però mantén a la gent alerta i llavors sí que quan arriba al final, que l'urbano, no diem-ho així, ja et diu que va, ja està tota l'explicació i això, invita, i també una miqueta també de cara al civisme, no? Que no és el camí aquell, sinó que hi ha un altre camí, sempre hi ha camins, no?, en d'allò, i sí. Correcte. Molt bé, Teresa. I ja per anar acabant, en tema agenda, este cap de setmana arriba la Fira de Primavera al Poble, que de fet ja esta setmana n'hi parlarem en el Consell de Joves, però si mos pots fer un petit tastet, ho organitzen ells, veritat? Sí, ho organitzen el Consell de Joves. La veritat és que estem molt contents en el que estan fent el Consell de Joves, estan treballant molt, fan activitats, participen a festes. Quan fem alguna cosa, ells també ens ajuden, també fan alguna nit de ball i això, no? Però l'any passat van fer la Fira d'Abril, va ser un èxit. Enguany volen que sigui Fira de Primavera. Ells se'n cuiden de tot. Nosaltres els cedim la pista del casal i ells ja hi ha bastantes paradetes que vindran. Serà tot una mica de festa, d'actuació, alguna actuació, també alguna exhibició, un desfile l'últim dia. Hi haurà una mica de tot i penso que a nivell nostre, de poble, també és una cosa que al final sempre arribem a lo mateix, no? Que mos coneguen pel que som i perquè volem ser un poble en futur. I crec que el Consell de Joves estigui tan actiu i treballi tan a gust és una cosa que a nosaltres mos ompli d'orgull, no?, i de satisfacció i com he dit abans també de mirar de cara a un futur que veiem, hi ha futur. Correcte. Tenim base. I és imprescindible anar això, fent coses, no parar, no? Que a Sant Jaume ja es veu que no pareu. No parem, Ja, ara, miràvem ara la gent de venir aquí, que és que tenim tot ple. També el diumenge també es farà una marxa als Montells per lo de l'esclerosis. Vale. També, vol dir, coincideix en la fireta, però no hem de deixar de banda també les coses que s'organitzen per un fi també humanitari d'ajudar les malalties. També es farà als Montells, aprofito aquí per dir-ho ja que ha sortit el tema del cap de setmana. I tant que sí. I no parem. El dia 30 de maig també farem el que fem cada any de l'ELA. I, també la marxa, també volem enguany donar-li un impuls important, que suposo que ja vindrà Joan Bertomeu a comentar-ho en el seu dia, en el seu moment, perquè encara falta, però vull dir el dia 30 de maig, he dit dia 30, no és d'abril, sinó de maig. I també donant-li visibilitat al riu, volem que sigui una baixada important de gent
que vingui nedant pel riu i, bueno, el que he dit abans, no? En fins humanitaris, en fins socials, però també a la vegada donar vida a lo que és el nostre poble. I tant que sí, Teresa. Agenda repassadíssima i tot apuntat. Moltíssimes gràcies per haver vingut un dia més aquí al programa. Gràcies, com sempre, a vosaltres.